Evidentment vaig començar estudiant la percussió, que és el que existia en aquell moment, però jo m'encantava la bateria. Escoltava i anava a veure bateries que venien de tant en tant de fora de Barcelona, i això, en aquesta època jo ja tocava la bateria, però jo vaig començar tocant, o sigui, estudiant la caixa. Vaig tenir un mestre fabulós, un home gallego, que era ja un home gran, però era un savi de la percussió, i em va ensenyar molt bé a tocar el que és la caixa, que és el més important. Ell em va fer les munyeques que després he tingut i que tinc encara, no?, per tocar l'instrument, un instrument que no existia, evidentment. La bateria era una cosa estrafalària que li deien el jazz band. Jo recordo que el meu pare havia sentit parlar del jazz band. No sé què volia dir en aquest moment. Potser, lògicament, crec que es volia referir a l'època del jazz, no?, que venia d'Amèrica. Però l'instrument el vaig estudiar jo sol. Em va comprar el meu pare una bateria, uns tom-toms, un bombo, recordo, un bombo d'aquells enormes, de segona o tercera mà, no ho recordo, i jo vaig estar estudiant i vaig aprendre a tocar la bateria amb la tècnica que, gràcies al mestre que vaig tenir, em va ensenyar, que era una tècnica nord-americana, que ell tenia una sèrie de llibres. Després vaig poder aconseguir altres llibres, Buddy Rich, etc. Però les mans me les va fer aquest home, un home que en pau descansi, que em va fer sentir aquell instrument com a meu, no? I a partir de la caixa vaig conèixer i vaig descobrir altres sons, altres instruments que tampoc existien, però que jo els anava posant, incorporant al meu instrument que jo em feia jo mateix, no? I tenia la sort, tenia un tal Guy Bernau, que també m'apreciava molt, un constructor de coses, de materials de gimnàsia, que era molt important aquest home, dintre del món aquest, però també era un innovador i un creador, i aquest em feia unes bateries a la meva mida, perquè clar, jo a l'època era un marrec segurament, perquè tenia 10 anys, 12 anys, 11 anys, vaig començar als 10 anys professionalment, però aquest home em va fer una sèrie de bateries, innovacions, partia els timbals, els posava un dintre un altre, perquè no tingués tanta feina jo En fi, un inventor que em va ajudar moltíssim, perquè incorporava, per exemple, una espècie de blocs que no eren blocs sobre del bombo, perquè jo els tocava, després uns bongos però més xatos, que després vaig descobrir que era una cosa japonesa, però de moment ell li explicava, jo li dibuixava com podia, perquè tampoc soc dibuixant, i ell m'ho feia a la mida, i em deia, no et preocupis, ja m'ho pagaràs quan puguis. Bueno, això és una cosa que va ser un canvi dintre del món meu, del món musical meu. Diguéssim, emplenar una mica més els meus coneixements dintre del món de la música i dintre del món instrumental, que el meu era la bateria i percussió en general. I quan parlo de percussió em refereixo a percussió llatina, percussió clàssica i invents propis, etc. Les meves motivacions per la música jo recordo que eren molt a flor de pell, i llavors jo sempre he intentat i sempre he procurat fer coses noves, i vaig pensar, bueno, aquesta és una ocasió per rentar una mica la cara de les coses, dels estils, de les sonoritats,
i em vaig posar molt seriosament a treballar aquest aspecte dins d'una discogràfica que jo coneixia de feia temps, però que em van donar l'oportunitat també de donar-me la màniga, diguéssim, oberta. Em van dir: Ramon, fes el que tu vulguis aquí, procura que les teves coses ens portin no beneficis, sinó que ens portin una identitat. I així ho vaig fer, vaig intentar-ho, no? I m'escoltaven molt amb les ofertes que jo els hi feia, les opinions meves sobre alguns artistes, coses noves, artistes nous. En fi, jo em bellugava una mica dins d'aquell món que podia, i no és que em bellugués jo, és que em feien bellugar també, em telefonaven, m'invitaven a veure coses i tal i qual, i la veritat és que sempre m'ha agradat fer aquesta feina a l'entorn de la música. I ha sigut molt interessant perquè he après moltíssimes coses al mateix temps, no? He après a tenir paciència. Per exemple, jo recordo molt bé quan jo vaig gravar per primera vegada a un amic meu, que és el Paret, la rumba catalana, que ell és el creador d'això. Recordo que després ell m'ha dit, i fa pocs dies em va telefonar i m'ho va recordar: Ramon, no sé com has tingut tanta paciència per ensenyar-me a mi el que jo he après de tu. I jo li vaig dir: no, escolta'm, jo he après molt de tu. O sigui que amor con amor se paga, i això ho hem d'aprofitar, no? Però sí, és veritat que estava totalment entregat amb aquesta feina perquè m'agradava moltíssim i és el que jo sentia fer. I a més els companys, els artistes, els cantants, apoyaven aquesta idea. Llavors ho tenia molt fàcil. Moltes vegades suposo que em vaig equivocar, però bueno, d'aquelles equivocacions un aprèn moltes coses també, i això és molt interessant, tenir l'oportunitat de fer coses i que et donguin les eines que siguin, que hi hagin en aquell moment, no? I el tècnic, el senyor Batlle, que era un gran tècnic, com responia amb aquestes idees i amb aquests plantejaments? Bueno, el Batlle, que era, suposo que encara és un personatge, era un personatge increïble. Ell venia d'una escola alemana, i com a alemany era cap quadrat. Cap quadrat professionalment, o sigui, 2 i 2, 4, i d'aquí no li podia sortir. Però bueno, li devia jo caure bé amb ell, i com que em veia tan entusiasmat, jo passava moltes hores a l'estudi amb ell intentant, perquè aleshores teníem la gravació de 2 pistes, la cinta d'1 quart de polzada, i amb aquella cinta fèiem miracles. La veritat és que fèiem miracles amb operacions de talls, d'inserts, era molt interessant tota aquella feina. Però aquell home també estava una mica obert, després d'una temporada, què et diré, de 2 o 3 mesos de treballar amb ell, i clar, jo anava a l'estudi cada dia, o quasi cada dia, a parlar amb ell, perquè m'ensenyés també el que teníem a l'abast nosaltres allà a l'estudi de Sonoton, que era un estudi que tenia un material molt bo, però molt bàsic. Estàvem molt limitats a l'època, no? I també teníem una sèrie de problemes en quant a l'emulsió de la cinta, perquè hi havia cintes que eren bones, altres que ens donaven problemes, altres que tenien un fallo i, clar, ja no podia existir. I tot això ho treballava amb ell i jo, perquè ell també m'ho ensenyava. Em deia: no, escolta, veig que tu tens interès, mira, hi ha una cinta que no sé què, la BASF, la no sé quantos, la no sé què, tal, però veus, de vegades... I tot això ens va portar a un dia que vam obligar a la companyia a comprar un aparell
que tenia 4 pistes. Vam tardar temps, vam tardar temps, però ho vam aconseguir perquè ens vam posar d'acord ell i jo, i vam dir, escolta, això s'ha de millorar perquè hi ha potencial i hem de millorar-ho, i ens vam fer molt amics, jo l'estimo molt, i també és una de les persones que era tan recta amb la feina i tan pulcre, ell anava sempre amb una bata blanca, blanca de veritat, cada dia una bata blanca, no? I això a mi em va agradar molt perquè era un símptoma de transparència professional, no? I aquí és on vaig connectar molt bé amb ell, i vam fer moltes coses i vam fer molts invents que alguns van sortir bé i altres no els vam arribar a treure al mercat perquè no era exactament el que nosaltres pensàvem. Però vam fer com m'imagino que hagués fet altra gent, no? Vam fer d'una cosa petita intentar-la fer el doble de petita, o sigui, el doble de gran. Però va ser interessant, vam gravar molts discos i molt interessants allà. Hi ha un d'aquests discos, em sembla que és d'aquesta època, que és sorprenent i que és un disc que mereix un comentari a part, que és l'any 68, el sonido espanyol con Ramon Ferran amb una tenora. Bueno, no és la primera vegada que em sembla que vaig posar una tenora amb un arranjament meu, però és que la tenora és un instrument tan bonic. I vaig trobar un instrumentista que el tocava tan bé, que és el Vila, que en pau descansi, pobret. Era un xicot, era un músic, gran músic, que quan veia... Bueno, amb mi estava entusiasmat el Vila, jo me l'estimava molt perquè era una persona que em telefonava. Ramon, i què et sembla si ho faig d'aquesta manera? I no sé què, i jo el telefonava amb ell i deia, escolta, no et preocupis, mira, si un cas farem un ensaig abans de la gravació, farem un ensaig, i si convé canviaré el to si tens alguna dificultat, perquè clar, la tenora, aquests instruments catalans semblen molt senzills, però al ser rudimentaris al mateix temps, ara ho són menys, però en l'època eren bastant rudimentaris, tenien la dificultat de l'afinació i eren instruments que es tenien que tocar amb doble llengüeta i amb molta força, i llavors l'afinació que requeria la meva orella no era perfecta i teníem problemes en quant a això, perquè a mi m'agraden les coses molt ben fetes. Em van ensenyar així i afortunadament i així ho intento fer. Però jo he aconseguit posar tibles, flaviols, tenores sobretot, i clar, no et diré fiscorns, això evidentment, no? Però amb les meves obres que he pogut fer, que n'he pogut fer menys de les que em venen agradat fer a mi, perquè les companyies els agrada molt el que fas mentre allò funcioni i doni diners, no? Però quan els hi proposes fer alguna cosa que tu creus que és important, oi? Musicalment, artísticament, si ells no la veuen comercial, l'època i ara menys encara, no? De, no, escolta, això ho farem més endavant, ara hem de gravar fulanito i fulaneta, tal, perquè sí, tal, i així et anaven fent passar els dies. I era molt interessant. O sigui, per mi una tenora era un instrument totalment natural que estigués en una orquestra. Per què no? Una tenora, un fliscorn, fins i tot un cornetí. M'entens? Aquests instruments flaviols els he utilitzat en moltes obres que he fet, sobretot per nens petits, de contes. He intentat sempre utilitzar els instruments rudimentaris del moment, del país o de la terra on em trobava jo, no? Aquest disc de l'any 68 que no va passar, o sigui, pel mèrit que tenia, possiblement no va tenir el ressò
de la premsa, torna a sortir a l'any 74 amb uns arranjaments amb la veu al damunt de Josep Guardiola. Sí. I continua sent un disc excel·lent. Vull dir, no es veritat, la tenora de l'Aureli Vila amb la veu de Guardiola. Sí, és veritat, tens raó, no me'n recordava d'això. Sí, tens raó. Vam fer... Sí, aquest disc va ser un disc molt agradable per mi perquè també el vaig fer també donant un record per mi a una persona molt professional dintre del món de la televisió, que era l'Artur Caps. L'Artur Caps, jo li estic molt agraït perquè ell em va donar la possibilitat i va creure en mi, perquè es veu que jo era una espècie de revolucionari en aquella època, va creure en mi i molt aviat, no recordo que jo devia tenir 17, 18 anys o 19 anys, per ahí devia tenir 18 o 19 anys, o 17, que em va cridar per treballar a Televisió Espanyola. A través d'un amic meu, que després ha sigut amic meu, que treballava amb ell, que era el regidor, com es diu, Julio Herrero. El Julio Herrero, també una persona excel·lent, que també jo suposo que ell em devia recomanar perquè ens coneixíem i, bueno, la qüestió és que després jo vaig tenir l'ocasió de fer un disc del Sonido Espanyol amb cançons húngares, perquè l'Artur Caps venia de les Terres del Nord, no? I moltes cançons ell les havia composat, altres les havia portat d'altres països i va ser una espècie d'homenatge amb ell, homenatge que ell es va il·lusionar moltíssim quan es va enterar i quan va sentir la música. I jo em vaig sentir molt content de que ell estigués content i de poder jo haver fet aquelles coses que a l'època no es feien, buscar un so espanyol, un so una mica català, un so una mica amb algunes cançons alemanes, vull dir, buscant la simpatia de l'arrel de les cançons que ell va portar al nostre país, que jo recordo que era molt petitet, que el meu pare em va portar a veure un espectacle a un teatre d'aquí de Barcelona i recordo que vaig veure una font d'aigua a l'escenari i això se m'ha quedat tota la vida gravat al cap i resulta que era l'espectacle del Artur Caps, Franz Johann, la Herta Frankel, etc. El Gustavo Borré, gent molt amable i molt artística. Canviem completament d'escenari i ens en anem a Mallorca, un punt deliciós d'allà, i allà ens trobem una de les obres, penso jo, més importants de Ramon Ferran, que és a l'Olivo, conjuntament amb en Robert Graves, que era família, no? Sí. Bueno, això era una època que vaig voler fer alguna cosa també per una persona, molt bona persona, que era el Roberto, que era el meu sogre, Robert Graves, que es va portar amb mi, amb l'aspecte artístic, no? Perquè em va agafar un dia, molt abans de fer aquest disc, em va agafar un dia i em va portar a dalt de la muntanya. I a dalt de la muntanya tenia una caseta d'aquestes d'aperos, de posar material per al camp i tot això. I aquella caseta ell la tenia llogada per anar a treballar ell. De tant en tant se'n anava i es tancava allà i un dia em va pujar allà i em va dir, porta el gravador. I vaig portar un gravador que teníem llavors, un casset, no? I allà potser em va donar
em va fer el regal, molt conscientment ell, molt conscientment, després tot això ho he anat esbrinant i ho he anat veient, em va fer el regal de dir una sèrie de poemes seus, que potser eren 50 o 60 o 100, no ho recordo, que ell mateix els va recitar. Sense dir-me res em va dir, comença. I va començar a recitar. Llavors, una persona generosa com ell, exigent com era ell, que quan jo el vaig conèixer, pues, va ser una coincidència, no? Que jo anava amb un amic meu, que vam pujar de Palma, i anàvem a la cala, a banyar-nos, que molts dies ho fèiem, això, no? I de cop i volta, ell venia per la carretera, que venia de la cala, de banyar-se, i aquest amic meu el coneixia. Hombre, Roberto, how are you? You know, bom, bom. I em va presentar. I em va dir, te presento a mi amigo Ramón, que es músico, que toca la batería, pero es músico no sé què. I el tio em va mirar els ulls i em va dir, tú eres verdadero. Cuando subas de la cala, ven a mi casa a tomarte conmigo. Així el vaig conèixer, que va ser un flash per mi, perquè un personatge com una catedral que el tio tenia les hores comptades, era un metòdic, treballava, tal, i només veia persones que venien de fora quan ell podia, perquè per ell la seva feina era el més important. Jo en aquell moment no sabia, tot això no ho sabia. Després per mi ha sigut, li he donat importància, no? El fet de que aquell home generosament volgués conèixer-me i parlar-me segurament de la seva poesia i conèixer alguna del que jo feia, no? Així vaig conèixer el Roberto, amb aquesta circumstància i amb la de la muntanya. Jo vaig tenir el deute dins de mi de fer alguna preciós per ell, no? Per demostrar-li amb ell que entenia el seu missatge de la vida. I malauradament vaig poder fer aquest disc el vaig poder fer una mica tard, perquè ell, quan jo vaig acabar el disc, ell estava bé encara. Va escoltar el disc i recordo que es va impressionar i em va dir, estava segur que faries això. El més important ho has trobat de mi, que és la rítmica. Tu has trobat la meva rítmica poètica i l'has posat a la teva música. Això per mi va ser molt important, no? Evidentment que jo crec que no, en el meu cas no és cap valor, perquè jo soc un rítmic, veig molt bé la rítmica, m'entens? Però unes paraules d'aquestes dites per ell i corroborades per la seva dona, la Bèril, que també en pau descansi, que ella treballava molt per ell i l'ajudava molt a arrodonir segons quines coses i a orientar-lo, com és lògic, perquè ell se l'estimava molt i l'ajudava amb tot el que podia. Doncs clar, per mi això va ser donar-me a mi una responsabilitat. I a partir d'aquí, llavors vaig intentar publicar les músiques amb les lletres. També ho vaig fer una mica massa tard, per feines i per coses econòmiques del moment. I quan vaig acabar i li vaig ensenyar el llibre de música fet, l'home recordo que em va dir,
ja he escoltat aquesta música i ja m'agrada aquesta música, però ara això ja no ho puc llegir, perquè ja va començar a estar una mica malament, saps? Però és una cosa que és meva. Ell és un regal que em va fer ell, m'entens? I després he intentat jo regalar-ho als altres, no? A través de la música, que és un llenguatge universal. Vaig tenir una gran satisfacció de que vaig rebre moltes cartes, i no sé si alguna d'elles devia ser teva, Jordi, però vaig rebre moltes cartes dient-me que havien comprat 2 discos, un per guardar i l'altre per escoltar. Però no una, sinó diverses. I jo no m'estranyaria gens que una de les cartes fos teva. Bueno, el del Dalai Lama és una època molt interessant meva, també. Una època espiritual que arrel de llegir coses del Dalai que m'arribaven, que m'aconsellaven, amics i tal, doncs la filosofia d'aquest home va arribar molt dintre meu, no? I també vaig aprendre moltíssimes coses d'aquesta època, moltíssimes. Entre elles, doncs, a treballar bé, a intentar fer les coses el millor possible, a respectar les coses del meu entorn, el qual vol dir que respectes tot el que veus, les persones, les herbes, les muntanyes, i no vaig parar fins que vaig conèixer-lo. No vaig parar. Jo recordo que ell va venir a Madrid, invitat per la Creu Roja. I jo estava en un metro de Madrid, llavors viatjant, i veig en un diari que llegia una persona al costat meu, el Dalai Lama està a Madrid, tal i qual, no sé què, de la Creu Roja, i que està el Conde Duque, aquesta tarda a les 6 o les 7 de la tarda. Carai, jo que veig això, baixo del metro i me'n vaig a comprar un diari per assegurar-me, surto al carrer, efectivament, i ho posava al diari, no? Aquestes coses no són casualitat, són causals. Tinc la referència en ferm de que aquest dia, a tal hora, es presenta aquest senyor allà i me'n vaig al Conde Duque. El Conde Duque estava abarrotat de gent fora i intento parlar amb una persona i em va dir, no, diu una persona que estava a dins, que de tant en tant sortia a vigilar que no entrés ningú i tal. Escolti, miri, jo tinc que veure aquest senyor. Tinc necessàriament que veure'l avui. I li vaig dir una petita mentida, però una petita mentida que tampoc és mentida. Li vaig parlar en anglès i vaig dir I come from Barcelona. I ell va entendre que jo venia des de Barcelona. Però I come from Barcelona vol dir jo soc nat a Barcelona, no vol dir que vinc de Barcelona. I em va dir, no, diu, ho sento molt, però és impossible perquè estan totes les cadires ja guardades per la gent que ve de la Creu Roja, les autoritats d'aquí, no sé què, patatam, era una cosa molt grossa, no? Però jo vaig estar esperant allà, em vaig esperar, fins que vaig sentir unes sirenes, que venia ell amb uns cotxes i no sé què, va entrar ell, i a la que va entrar ell, jo vaig mirar amb la persona que li vaig preguntar, li vaig dir
li vaig fer una senyal, jo tinc que entrar. I em va dir, va mirar i va dir, passa. I vaig poder passar. I em vaig sentar davant d'ell. Evidentment, ell ni em va veure, però jo em pensava que m'estava mirant, lògicament, no? Perquè té una vista, una amplitud tan gran de vista que sembla que veu a tothom. I realment té una amplitud important. En aquell moment em vaig donar compte de que l'home tenia uns ulls i estava absort amb tot el que passava davant seu. Clar, jo, pobret de mi, em vaig pensar que m'estava mirant a mi, no? Bueno, vaig poder parlar no amb ell, en aquesta ocasió, vaig parlar amb el seu ajudant, que és el que està avui en dia a Barcelona, que està aquí, al carrer, em sembla que és Rosselló, allà tenen el lloc de treball i d'exposicions i tal. Vaig parlar amb ell i em va dir, no et preocupis, que ja ens trobarem altra vegada. I bueno, vaig sortir d'allà i vaig anar cap a casa a escriure música. Vaig escriure el disc, la producció, o sigui, escriure les obres, la producció, buscar els músics i gravar, vaig estar 45 dies. Hem fet tota la producció. I al cap d'un mes aproximadament va sortir el disc al mercat. Això ho vaig gravar per la casa, per la televisió espanyola, la casa de discos de llavors. Que per cert va haver un petit problema en quant a la difusió del disc. Bueno, petits problemes que m'imagino que passen a totes les companyies, i més una companyia que no era la seva feina, realment, que no estaven preparats per fer un llançament com il faut, o fer les coses com s'han de fer professionalment, no? Però recordo que al cap de poc temps va venir el Dalai Lama a Mallorca. Va venir a Pollença, concretament, i va portar una sèrie de pintures del Tibet i una sèrie de joies que les va posar a l'abast dels mallorquins perquè les veiéssim, no? I bueno, imagina't tu quina coincidència, no? Que el conec amb ell a Madrid. Me'n vaig escapat a casa a escriure música que me la va donar ell, evidentment, o sigui, me la va portar la seva aura, no? Gravo el disco i al cap d'un mes surt el disco i al cap de poc temps ens enterem que aquest home ve a Mallorca. Bueno, vaig aprofitar l'ocasió. Me'n vaig anar a Mallorca, evidentment, em vaig enterar a través dels meus amics mallorquins on es feia la recepció, que ell tal i qual, i aquesta recepció es feia al Hotel Formentor. A l'Hotel Formentor, on jo, molts anys abans, havia treballat. Que això és un altre punt. Bueno, vaig a l'Hotel Formentor i em trobo amb el mateix, no? Amb les guàrdies i no sé què, la policia i tal. No se puede entrar porque aquí tiene que tener una invitación. I bueno, pues jo vaig dir, bueno, pues el veuré igualment, trobaré la fórmula de veure'l. I vaig trobar un amic meu que em va dir, home, Ramon, passa. I li vaig dir, escolta, digue-li que li vull regalar el disco personalment. Hombre, això no sé, perquè el protocol, no sé quantos i tal, no sé què. Dic, per favor, digue-li, que jo sé que estarà content de que li regali, de que li faci aquest regal. I efectivament, el tio
va rompre el protocol, va dir sí, jo tal, i va demanar no sé què, i al moment es va aixecar i em va venir a buscar ell i jo em vaig posar molt nerviós en aquest moment. Vaig començar a tremolar perquè és un home que té tanta força. Quan el tens a davant i a més estàs tu amb ell i ell està segurament amb tu, té tanta força que em vaig posar molt nerviós i li vaig dir, Santitat, aquí està el meu humil present que va sorgir de la visita que vaig poder tenir amb vostè a Madrid, que no vaig parlar amb vostè però que el vaig estar veient. Sí, m'ho van dir, el meu ajudant m'ho va dir que hi havia una persona que tenia interès en parlar amb mi, però clar, tenia tanta feina i no sé què, no sé quantos, que tenim temps per tot. Ens tornarem a trobar, no et preocupis, que ens tornarem a veure. Escoltaré amb molt de gust aquest disc i et faré també un regal. I em va regalar un cata, me'l va posar ell, que el tinc guardat, evidentment. I em va dir, no et preocupis, tu sabràs coses de mi. I de tant en tant, he connectat amb aquest xicot, que és el jefe d'aquí de Barcelona, ara, que està al carrer Rosselló, i de tant en tant coincidim i ens veiem. I ens parlem sobre el disc. I bueno, i com va el disc? Dic, home, el disc, si vols farem una reedició. Diu, és que l'hauries de fer la reedició, perquè és un disc meravellós. I aquí ja no en tenim cap, fa molts anys. Aquesta és la història de trobar-me amb aquest personatge tan important. L'Orquestra Nacional de Jazz d'Espanya neix en un moment de decisió de fer alguna cosa interessant i que quedi mostra per a tots els músics que siguin músics i que els agradi la música i pel país, diguéssim, pels països que conformen l'estat espanyol. Jo sempre he cregut que la música espanyola és molt important. I ho he cregut perquè m'ho han ensenyat a mi, no és que hagi jo descobert res. Simplement que viatjant pel món, quan tu dius que ets músic, músic, vostè és músic, sí, tal i qual. I quina música fa vostè? Jo faig això i tal i qual. Però la música espanyola és molt important, escolti. Vostès tenen un importantíssim plantell de compositors i la música espanyola i la música flamenca i la música no sé què. I tot això, clar, tant ho diuen els de fora de casa que, clar, de vegades el que està a casa, el clàssic, que el bosc no et deixa veure els arbres, no? Dintre de la meva experiència adquirida he arribat a la conclusió que, evidentment, la nostra música és molt personal, és diferent, té connotacions molt especials de moltes històries, de molta cultura. Hem sigut i som encara el cul d'Europa i el cap de l'Àfrica, i per aquí ha passat la història, han passat moltes coses i molta gent i moltes arrels. Llavors tot això, aprofitant l'avinentesa de poder constituir aquesta orquestra que ens la van donar, ens donar el permís, em sembla que l'any 2000 o a finals de segle 2000 ens van constituir el govern, l'Orquestra Nacional de Jazz d'Espanya. Simplement un petit detall que al cap de poc temps va canviar el govern. I esclar, al canviar el govern
Llavors, els que van entrar pues es van oblidar de la subvenció que li corresponia a l'Orquestra Nacional de Jazz d'Espanya. Però és igual, no passa res. Hem treballat. Afortunadament, hem trobat un equip de gent molt interessant, molt treballador i que realment creuen en el projecte. Aquest projecte, clar, dius l'Orquestra Nacional de Jazz. L'Orquestra Nacional de Jazz està basada en una fundació, que és la Fundació Orquestra Nacional de Jazz d'Espanya. Però aquesta fundació no només té que fer la feina, diguéssim, de tenir una orquestra. L'orquestra serveix com a plataforma de divulgació de tot el que es faci, de totes les coses que s'han de fer dintre d'aquesta fundació. Una de les coses és fer un repertori espanyol, però dintre del món del jazz simfònic. Per què? Perquè jo crec que en el futur la música simfònica tindrà l'arrel i la mètrica i l'esperit del jazz. El jazz és un nou llenguatge que, malgrat tingui 100 anys, té un segle de vida, és molt jove i encara té molt camí per caminar. Però jo crec que el camí que té que caminar és a través dels músics i dels compositors i creadors espanyols. Que parlem de Catalunya, a Catalunya tenim una riquesa increïble de folklore. Tenim una riquesa increïble del nord de Catalunya i del sud de França. Tot això que s'allarga fins pràcticament bé fins a baix d'Andalusia. Tot això, aquesta cultura és tan important per nosaltres i tan important per la gent de fora del nostre país que tenim l'obligació, i aquesta és la creença meva personal i afortunadament de tots els que estem treballant dintre de la Fundació, que hem de donar camí i pas a que els creadors espanyols segueixin aquest camí, el segueixin. Com el poden seguir? Ensenyant-li, ensenyant el que volem dir en paraules. Ensenyar en paraules és difícil de definir la música, però a l'últim disc que hem gravat nosaltres, que es diu Jaleos, aquí hi ha una mostra de lo que realment pot ser la divulgació d'aquesta idea. Aquesta idea vol posar en marxa ara un institut superior de música per ensenyar el que és el jazz espanyol, el jazz de tot el territori espanyol, que és riquíssim. Si tu parles de Galícia, Galícia és increïble. Andalusia, la música espanyola té un sabor. Si parles del flamenco, que és una altra cosa espanyola, també és important. I si parles del Mediterrà, del nostre Mediterrà, és que seria, no sé, impensable que no veiéssim que ho tenim aquí davant, senyors. I aquesta és la idea. Aquesta és la creació de la Fundació Orquestra Nacional de Jazz d'Espanya, per fer tota aquesta labor i que la joventut, la nova generació, aprengui i agafi aquest camí com a seu, que realment és seu, ara és seu.